Una altra de les mesures que ha adoptat l'Ajuntament d'Olot des d'aquest dilluns és que les zones blaves d'aparcament no s'hagin de pagar. El consistori pren aquesta decisió per evitar tants desplaçaments com sigui impossible i facilitar al màxim la població els moviments imprescindibles que hagi de fer, tot i recordar que és necessari confinar-se a casa. La zona blava tornarà a ser de pagament un cop la situació torni a la normalitat.